Doncs ara estem fent una segona fase en la que el que estem fent és identificar a tots els objectes que formen part del que estan dins de l'edifici amb un número de registre que se'ls va atorgar en la primera fase de l'inventari i els estem etiquetant. Ara el que és un sistema d'identificació per poder fer un moviment dels objectes. I en aquest procés també s'estan prenent les dimensions, que és una altra de les coses que no es va poder completar en la primera fase de l'inventari. Sí, és molt important identificar cadascun dels objectes que s'han de moure per dos motius. Un, per poder-los localitzar fàcilment a través de la base de dades que tenim, i l'altre, per poder-los reubicar una vegada tornin els objectes. Està previst que els objectes, com tu has dit, es moguin, que hi hagi un moviment i una evacuació de tots els objectes per poder fer obres en l'edifici. Més o menys es calcula que serà al llarg d'uns parell d'anys i s'ha previst traslladar-los a un altre espai amb condicions adients per poder-los conservar millor durant tot aquest temps que dura les obres. Encara no sabem el lloc, l'estem acabant de perfilar, però serà una nau prou gran i en bones condicions. Aquest tractament el que fa és eliminar l'oxigen, i a l'eliminar l'oxigen els insectes, els bitxets, el que fan és que es moren. Llavors això facilita eliminar aquestes plagues que tenim ara mateix en els mobles, de les afectacions per xilòfag i altres afectacions que tenen d'haver estat en condicions d'humitat i de tancament durant un període llarg. Aquest tractament d'anòxia eliminarà totes aquestes plagues i el que farà és que després puguem fer un millor condicionament dels objectes i en els casos que calgui restaurar-los perquè tinguin un bon aspecte i es perllongui la seva vida. No? En realitat l'anòxia és un tractament que funciona per molts tipus de material. També va bé per fer tractaments de fongs i altres tipus d'afectacions de l'estat de conservació. Per tant, no només aniran els mobles, sinó també anirà tèxtil i anirà paper, aniran pintures que tenen marc de fusta i altres elements. Descartarem, en realitat, poca cosa de la que hi ha, només els metalls i els vidres. A veure, ara el que és l'inventari, aquesta fase que estem fent, calculem que estarem fins a principis de gener i després és immediatament quan es començarà a fer el moviment dels objectes i en acabar el moviment es farà l'anòxia. Una miqueta aquest procés pot allargar-se uns 6 mesos mínim. En aquestes circumstàncies d'haver de fer tractament anòxia tan massiu, sí, sí que hem hagut de fer altres tractaments en cases museu i cases així amb fons patrimonial interessant, però és veritat que aquest gruix de quantitat d'elements és la primera vegada que ens hi trobem, no? Per les dimensions que té l'edifici, i és un edifici amb molta quantitat d'objectes a dintre, no? No és un exemple que sigui habitual, sí, és una excepció. Creiem que sí que hi ha una part que és susceptible de poder-se descartar. Es va fer un informe l'any passat amb un estudi de valoració patrimonial dels béns que n'hi ha i es va determinar 3 estats, un que és amb valor patrimonial, un altre que són objectes amb valor patrimonial per context i per últim els que no tenen valor patrimonial. Seria aquesta categoria de sense valor que sí que es podrien descartar després d'un període de validació per als responsables del projecte, perquè són objectes que no són representatius d'una època ni d'un estil, són objectes bastant actuals i que a més estan en mal estat de conservació i que per tant el seu tractament no justifica el valor de l'objecte, no justifica el tractament.